Si hi ha una espècie que és aromàtica, potent i molt preuada, és la que es cultiva des de fa segles aquí. Mira, us donaré unes pistes. El seu nom vol dir groc. A més, és molt petita i li agrada un patufet. El safrà. I avui en farem un arròs. Veieu, aquí tinc uns camagrocs que he posat amb aigua tèbia durant 10 minuts. Eren camagrocs... No eren camagrocs, eren camagrocs secs. I els he netejat, això sí, perquè no tinguessin pellofetes, he anat escollint, perquè a vegades hi ve una pinassa o alguna cosa, saps? I això és molt fàcil de fer... Ah, no, em sap que m'havia deixat una pinassa. Però va molt bé, perquè llavors te'ls menges molt més saborosos. És ideal el bolet sec, perquè en pots gaudir tot l'any. No hi ha de tot, perquè no tots els bolets secs queden bé, però el camagroc sí. I, a més, ens aporta suficient umami i suficient de tot. I per aquest arròs que farem avui, que hi posarem costella, hi posarem el camagroc, posarem el safrà, evidentment, i després hi posarem una cosa molt guai. Ja puc tirar tot aquí. Aquesta aigua la podríem aprofitar, per exemple, en el moment de fer l'arròs, perquè ja té sabor, però avui no ens caldrà, que tinc un brou d'aquells xulos, d'aquests que jo sempre tinc a la nevera, com això, que també estava a la nevera, que és la costella. La costella ja és un ingredient que saps que t'arreglarà qualsevol cosa. Si dius, he fet uns fideus a la cassola, amb costella, o ara dius, farem un arròs amb costella, ja somrius. Si dic, avui farem un arròs amb pit de gall d'indi, que flipes, no t'ho creuràs. Per què? Doncs perquè el pit de gall d'indi s'ha d'esforçar molt per poder-te oferir el que et pot oferir una costella de porc, en quant a sabor, perquè en coses de sabor la costella va sobrada. Tot i això, ara li potenciem el seu propi de sabor, afegint sal i pebre. Encara hi continuem aplicant una miqueta de dòping, Una mica de llard. Un raig d'oli. I ara necessitem que ens deixi anar suficient greix. Tot això ara se'ns ha de caramelitzar. Ha de treure els seus sucres, per després poder-los aixecar. Els aixecarem tant amb tomàquet de penjar, que l'acidesa ja ens ho aixuga, com amb vi ranci. Llavors, això segur que no falla. Que farem dos tomacons de penjar. Això ja comença a fer olor, Aquest arròs és molt, molt ràpid de fer. Quin olor. És tan agraïda la costella, és tan bona persona. Vinga. Trec pallaringues. Aprofitem tota la polpa. Ja tenim aquests colors de caramel. Mira això,
Aquí tinc un altre tresor. Ceba d'aquesta que ja tinc rossa. A la meva nevera sempre hi ha brou i ceba rossa. Per què? Doncs perquè m'ho facilita tot. El dia que he de fer ceba em poso a fer ceba i el dia que he de fer caldos em poso a fer caldos. Hi ha gent, no us passa a vosaltres que aneu a casa del guatre i diu, no, vés a buscar això de la nevera. I mira si té coses a la nevera que tu no hi tens. La nevera d'una casa diu molt d'una persona. Fins i tot a vegades hi trobes qui guarda patates o cebes, que no hi fan res allà. I és curiós perquè la nevera produeix un efecte estrany. Fa que aquelles coses que haurien de ser fermes s'estovin i aquelles coses que haurien de ser toves s'endureixin, com per exemple aquella pastanaga tova o aquella llimona que queda tallada per la meitat, que queda tota seca i dura i com acartronada, com si fos un tresor d'una tomba d'un faraó, saps? I... tomàquet. Ei, quin color hi ha. Si és que ja podria marxar. Fixa't això. Ja està. Deixem que aquest color augmenti una miqueta més. Que aixecarem els sucres. Ja noto per l'olor. De vegades hem d'anar preguntant amb el nas, eh? Doncs sí. Ai, en Patufet. Ah, pobret. Va haver d'anar a buscar el safrà, es va posar a ploure, va ser tot un merder. Va ser d'altabaix, no el poble. Que no el trobaven. Bueno, és una història molt llarga. De fet, van estar a punt de fer-li un crims. No sé per què no ho van fer. Ho proposaré. Una altra vegada, torno a preguntar. Així que se'n va aquesta olor més forta d'alcohol i comença aquesta olor de rostit. Què afegirem aquí? L'arròs. Pols de sal. Safrà. I el perlem. El safrà. Ja es comença a notar, eh? I del safrà, què en sabeu vosaltres? Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu. Sí, ja ho sé, jo no sóc en Patufet no du barba. Jo no sóc gaire alt, però tampoc sóc tan petit. I la faixa l'estic portant aquí com de bufanda. Però què és el que passa? Que m'havia de treure això, fa molt fred, perquè he vingut al Montsec. I què hi faig aquí? Doncs el mateix que en Patufet, me'n vaig a buscar safrà. Bon dia, Jaume. Bon dia, Marc. Escolta'm, el safrà on el tens? Doncs aquí, plantat entre l'herba que vaig netejant ara mateix. Això és el safrà. I per què neteges aquesta herba? Bé, perquè el safrà no tingui la competència. S'ha de fer una netejada. La competència? La competència d'herbes. Que l'aliment vagi al safrà i no vagi a l'herba. I això farà que després de taula tinguem un millor safrà? O que jo tingui més quantitat al final de la temporada. Les dues coses. I això va bé. I això va bé. Des de que surt la flor fins que ens arriba el safrà a taula, què és el que hi passa? Molt bé. Nosaltres, quan collim la flor, el mateix dia que es cull la flor, s'ha d'esbrinar. És el procés pel qual separam el pistil de la flor. Esbrinar vols dir que s'ha d'investigar o s'han de separar els brins? No caldrà esbrinar res ni trucar a la policia científica. Només caldrà separar els pistils de la pròpia flor i el mateix dia també el que farem serà
serà assecar el safrà del dia i ho farem al costat de la vora del foc, amb llenya de roure i encina. Aromàtic ho és molt. Tot l'obrador ja fa olor de safrà. Ja te'n deus haver fet un fart de cuinar coses amb safrà. Te n'has cansat o...? No, no me n'he cansat. És un dels petits luxes que encara em permeto, no?, de poder cuinar cada dia amb el meu safrà. I què hi fas? Jo, per exemple, tinc un oli a casa, una ampolleta concreta, que sempre tinc uns brins de safrà perquè m'asseri amb l'oli. I això sempre per qualsevol plat que vulguis afegir-ho, ja ho tens com fet, no? Aquí tens un potet, que hi cap en aquest pot? Doncs no et sabria dir. Vols que ho comprovem? Comprovem. Perquè se't conservi bé, sempre l'heu de tenir tapat? Nosaltres ho tenim amb fiambreres de vidre hermètiques i sempre a una temperatura estable i a les fosques, a poder ser. Això normalment ho fa la Magda, amb molta més gràcia que jo. Vinga, doncs aquí hi ha 4 grams. I això quantes flors són? Unes 1.000 flors, aproximadament. 1.000 flors? Sí. 1.000 flors per 4 grams. Sí, fa no fa. Sí que havia de ser una feina dura, eh? Sí. Afegirem els camagrocs. I aquí. No he hidratat masses, aquests els guardo. Ara. Això ja ho tinc. Agafo i aboco el brou, que ja el tinc calent. I ara es tracta de no remenar-lo massa. És a dir, ara arrenca el bull, tot això. Ho incorporem tot perquè quedi ben barrejat. I ens quedi tot l'arròs ben posat a la cassola. Molt bé. I ara que ja està tot ben barrejat i ben distribuït, deixem que cogui 13 minuts, sense tocar. Expandim el safrà a dins de la paella per donar-li escalfor. Posarem una mica de sal, una mica de pebre blanc, llima, un ou, una mica d'oli i aquí tenim la maionesa. Mirem, com ens ha quedat. Xuf! Ara tot això ho passaré en el biberó mentre l'arròs s'acaba de coure. Ara el nas fa estona que diu el mateix. Però mira, veus? L'orella va fent... Quan es queixa així, ja el tenim. Podem apartar de la font d'escalfor. I podem posar una mica de cansalada, que és com la costella, la cansalada. Mira com es fon. Mira, us ho faré aquí, que ara això ja s'ha apagat.
quedarà invisible. De fet, ni es notarà, perquè es desfà el greix, però queda tot el seu sabor. I fem servir aquesta cansalada ibèrica. Que mira, mira com es desfà, com es fon. Clar, això és... No... I us dic una cosa, quan agafes el sucarradet aquest del costat amb aquesta cansalada... Sempre que veieu el programa, el més normal és que hagueu dinat. Però la gent que està aquí ara, el que està aquí, el que ho grava, li estic veient la cara. I ell no ha dinat encara. Això que és hora de dinar, eh? I està veient de bueno a prop com es va fonent aquesta cansalada. Ara l'arròs hauria de reposar una mica, però li farem una cosa perquè sigui millor. És allò que fem de vegades en el restaurant quan volem vendre un plat, el treballem fumejant, una mica de bengaleo per entendre'ns, però que, a més, des de lluny el notis, i això ho fem amb romaní. Més enllà de que ens ho aromatitza tot i ens hi aporta aquest aroma una mica com de brasa, quan veus el cambrer que va cap al mig, amb tot això, saps? Vinga, que reposi 2 minutets i a menjar. Aquí, això ja ho tenim. I trauré el romaní, perquè el romaní fa bola. Saps? Quan te'l menges, queda aquí. És com un panellet de coco, com aquella tonyina de llauna, allò, quan, saps, que queda aquí? Crec que diu al natural, per no... I... Va. És que això... Costa bastant, eh?, d'aguantar-se ara mateix. Brutal.